i enganxa des de la primera pàgina. No és un tòpic, això que de vegades es posa a les faixes dels llibres, enganxa des de la primera pàgina. No ho posa, però jo puc dir que la Marta m'ho ha dit quan estàvem a maquillatge. Que t'han dit que enganxa des de la primera... No, és veritat que... No sé si vostès saben que Catalunya tindrà una nova llei de formació professional, ja n'hem parlat en aquest programa, ho vam anunciar la setmana passada, de fet, així ho va també fer públic la consellera d'Ensenyament, després que ja s'hagi fet arribar a sindicats i a patronal el document amb les bases de la nova llei que aviat es portarà al Parlament de Catalunya. Què es busca? Es busca impulsar la FP com una eina que afavoreixi l'ocupació. Per això, per primera vegada, es tindran en compte les necessitats de les empreses. Dit d'altra manera, no només la FP respondrà a les necessitats de les empreses, sinó que el que se'n diu FP dual, que ja funciona en alguns casos, tu ja estàs en FP dual? No. L'Àngel. Qui? L'Àngel. Tu estàs a l'FP dual. Passarà a ser, com l'Àngel ja ho viu, una suma de formació i de pràctiques remunerades en una empresa. És a dir, que la formació es complementarà amb el que seria l'equivalent d'un aprenentatge, però directament vinculat a una empresa que funcioni en relació a aquella feina que tu has après a fer. Correcte? Sí. O aquell ofici o aquella tècnica que tu has après a desenvolupar. No? Correcte. Tu què estàs fent ara? Jo estic fent un grau mig d'instal·lacions de climatització. Instal·lacions frigorífiques i climatització. I se't dona bé? No he tocat la matèria, però és un curs bastant complex i em va agradar i què has fet, teoria? Teoria i ara estàs fent les pràctiques ja o no? Sí, estem fent, el primer any fem el que és teoria i pràctica, fem una mica intensiu, i el segon any és quan entrem a l'empresa. Tu tens 30 anys. Sí. Tu has tornat als estudis ara. Sí. Per què? Vaig començar a l'empresa familiar i tenia aquella cosa de seguir estudiant i tal. El que passa que quan ets jove i tens la feina a mà, comences a treballar, diners i tal, i vaig deixar els estudis. I tenia l'oportunitat de fer aquest curs, em vaig decidir perquè era el sistema dual i estàs content? Sí. Estàs content d'haver tornat als estudis, o haver tornat a la formació? Sí, ja et dic, si no fos el sistema dual segurament no l'hagués fet aquest curs, perquè ja serien 2 anys, i sí tens el curs però no tens les pràctiques a una empresa, diguem que no tens la porta oberta de cara al món laboral. Tu, Manel, com estàs? Bé. 37? Sí. Vas començar formació professional? Bueno, sí. Després de 19 anys sense estudiar. Sí, correcte. Jo vaig sortir, amb 17 anys, vaig començar a treballar, vaig estar a l'institut treballant... vaig estar a l'institut durant 2 anys, no m'agradava estudiar, i em vaig posar a treballar. Per què no t'agradava estudiar? Perquè estava estudiant batxillerat i no considerava... no volia fer una carrera. Volia fer formació professional. I per què vas anar al batxillerat i no vas desviar-te abans a l'AFP? Perquè en aquell moment no tenia ni veu ni vot. Aleshores, clar, amb aquella edat, doncs els pares... O sigui, m'estàs dient que els teus pares et van dir què havies de fer? Batxillerat, correcte. I tu no els hi vas dir que no et venia de gust? Bueno, ho vaig fer. Vaig anar, ho vaig intentar i no se'm va donar bé. Però no se't va donar bé perquè tu ja no volies fer-ho? O perquè realment a l'hora de la veritat vas considerar que era difícil per tu o et costava? Què va ser primer, l'ou o la gallina? Jo crec que una miqueta de tot, també. També va ser un canvi, perquè jo la meva educació, la llengua vehicular durant tota l'etapa de l'EGB va ser en castellà, i quan vaig entrar a l'institut era tot en català. I això va ser la veritat. A mi no em va agafar allò de la normalització, la immersió. La immersió lingüística a mi em va agafar de cop. Em va donar una bufetada que... Per què d'on venies, tu? Jo venia de Sabadell i vaig anar a viure a Reus amb 10 anys i als 14 vaig sortir del col·legi, vaig anar a l'institut. I com és que el col·legi tot era en castellà?
Perquè no estem parlant de tants anys. No. Però la immersió lingüística ja fa més de 30 anys. Sí, imagino, però l'únic que donava en català era català, com a llengua vehicular. A Reus? Sí, al col·legi on jo anava, sí. També podria ser perquè no és dels barris més, diguéssim, més acomodats, no? Era un barri més bé obrer i encara ho és, i bueno, doncs, per lo que sigui, jo me'n recordo perfectament que era en castellà, i quan vaig anar... I la teva vida al marge de l'escola també era en castellà? Sí. I aleshores va haver un xoc lingüístic a l'institut? Sí. I et vas rebotar, i a més, que tenies 14 anys. Sí, correcte. Clar, comença l'edat del pavo, no? Correcte. Et vas rebotar contra tot i contra tothom. Sí. I aleshores va dir... El que més em va xocar... Sus vais a enterar. El que més em va xocar va ser la professora de castellà, que quan va entrar el primer dia va dir: bon dia, aquesta és la classe de castellà, podeu obrir el llibre per la pàgina tal. Es queda així, no, home, no. Perdoni, ja està bé. Castellà, per almenys ho donem en castellà. Diguem buenos días i abrir el llibre. Però bueno, després vaig començar a treballar i, en fi, se fa gran i quan se dona compte, doncs, t'agafa una crisi d'aquestes com la que va agafar l'any 2008 i és quan te venen totes les presses de cop. I això... I decideixes tornar als estudis o fer l'FP quan et quedes a l'atur o ja et rondava pel cap la idea d'estudiar quan encara tenies feina? Bueno, tenia la idea de, diguéssim, continuar aprenent, no? Però no tan enfocat en un curs oficial, o més fer cursets, més una miqueta anar reciclant-se, però quan va arribar l'atur, evidentment, vaig fer un pensament i sobretot quan vaig veure la possibilitat d'entrar al programa Qualifica't, que no sé si sabeu el que és, però pots convalidar el que és la feina per estudis. Estava en fase experimental, ara té un altre nom, em sembla que es diu assessorament d'FP, i arrel d'aquí, d'anar a fer aquest programa, vaig tindre la sort d'agafar amb una professora que em va assessorar molt bé. Vaig tindre que mirar tot el currículum del grau mig, grau superior, del que jo havia treballat, del que impartien, mirar què és el que podia casar, podia dir, doncs tens que mirar què és el que saps i què és el que imparteixen. I a partir d'aquí me vaig convalidar força... Si tu arribes als 30 anys, caus del cavall i dius: què vaig fer als 14, què vaig fer als 15, què hauria d'haver fet? Viure la vida. La vas viure ja? I tant. Bueno, als 14-15 no, però fins als 30 i alguna cosa... Explica'm el teu concepte de viure la vida. Viure la vida? El meu concepte? Doncs ser feliç. Bàsicament, ser feliç. Vas ser feliç? Sí, encara ho soc. Enhorabona. Enhorabona, perquè si vas començar a ser feliç a quina edat? Bueno. Als 16? Poder ser. No sé. I en tens 37? Sí. Fa 21 anys que ets feliç ininterrompudament. Després diuen que la felicitat no dura, que la felicitat és fugissera. Senyores i senyors, un espècimen a protegir. 21 anys ininterromput de felicitat. Això és una actitud vers la vida. Vull dir, tens que posar bona cara al mal temps. És el que diem sempre, de l'ampolla mig buida o mig plena. Doncs jo sempre la veig mig plena. Soc optimista, soc optimista. No, és que és molt positiu això que estàs dient. Em sembla molt interessant això que estàs dient, no? Sí. Em sento jove, vull dir, quan vaig començar... Tampoc no diguis ara, em sento jove. Tens 37 anys, tampoc no cal que ens insultis. Ens tenim 38. Però ho diu en referència, suposo, a la mitjana de la gent que estudia, no? Per descomptat. Però fixin-se, als 37 anys no té cap inconvenient en dir: escolta, jo he sigut feliç, jo vaig fer una sèrie d'opcions, etc, però és el moment de resituar-me. Per tant, vaig estudiar. Com l'Àngel, als 30 anys, diu: escolta, doncs, vaig estudiar. Si no passa res, no? No, al contrari. I en canvi esteu la mar de satisfets perquè heu entrat en contacte amb tot el nou món de la FP, de l'antiga FP, i a partir d'aquí esteu veient que això us pot donar resultat, Àngel. Home, jo crec que sí, que té una sortida, comparant amb el que seria una carrera o una llicenciatura i tal, crec que vas més encaminat a el que es necessita ara, un bon treballador, que sàpiga el que fa i... Un ofici. Un ofici, allò que ja s'ha parlat una mica, fer l'ofici.
que hi havia una època de titulitis, que tothom havia de ser o metge, o advocat, o periodista, hi havia milers de periodistes que s'haguessin fet de lampistes, ara ho es guanyen la vida i no s'hi poden guanyar la vida. Recuperar la idea de l'ofici, Josep, això és molt interessant. De fet, amb això som una mica diferents de la resta d'Europa, perquè aquí, quan fèiem enquestes als anys 90, i els hi demanaves als pares, què voleu que siguin els vostres fills? Teníem un 30%, per dir, ho dic així, són dades de la metropolitana, però ja no me'n recordo, de l'enquesta metropolitana. Un 30% més o menys que diuen, ai, no ho sé. Uns altres, que trigui el que vulgui. I l'altre 30%, és a dir, 30, 30 i 30, 33, 33 en 33, si ho haguéssim de dir així, a la universitat. La FP no existia. És a dir, l'única via per fer-se gran, que era considerada o valorada, era anar a la universitat. Bé, però l'FP existia. Sí que existia, I en alguns centres tenia molt prestigi. I no només perquè això. Jo recordo un centre del Clot, no em facis dir el nom, que era molt conegut a aquella època, que precisament el que denunciaven, quan es parlava malament de l'FP, és que la majoria dels seus alumnes trobaven feina abans d'acabar. I per tant el problema que tenien era que no acabaven, no tenien el títol perquè havien trobat feina, els anaven a buscar abans que acabessin. En aquestes mateixes enquestes nosaltres vèiem any 90, any 95, es feia cada 5 anys, recordo les del 90, les del 95, el 2000 ja no puc dir si això passava, que els de FP2, en aquella època es deia FP2, que era el nivell més alt, si eren homes, perquè els perfils eren diferents, si eren dones no, si eren homes, es col·locaven abans que els universitaris. És a dir, eren els que menys atur tenien i els que més ràpidament entraven en el mercat laboral. Perquè començava a haver-hi mancança, perquè hi havia mancança del que deia l'ofici al Marc, no? Exacte. Perquè ningú en aquell moment pensava, vull ser lampista, no? Matricers, no sé què, és a dir, coses així, ja no me'n recordo. Víctor. Bon dia. Bona tarda. Bona tarda. No és igual, bon dia, tant és, que encara queden unes quantes hores del dia d'avui. 17 anys. Sí. Estàs estudiant FP. Sí. Estic estudiant, diguéssim, la branca d'instal·lacions elèctriques i automàtiques i, jo suposo que sóc l'únic que ha entrat aquí, diguéssim, que no em vaig treure el títol de l'ESO. Per què? Perquè volia ser feliç. Perquè volia ser feliç com ell. Com el Manel, no? Clar. Marta, és que, per favor, per què? Digues, explica-li. Explica-li que la Marta és molt ingènua. Explica-me per què. Diguéssim, la veritat, doncs, la imatge aquesta que tenen del vago, no? Doncs jo, sí, sempre anava a classe i tal, el que passa que fer els deures i aquestes coses, doncs no m'agradava. No anava amb tu. No, la veritat. I ara fas deures? Preferies fer allò que no li deixava fer al seu pare, el Javier Zuluaga, sortir i jugar amb els amics. Sí, la veritat és que sí. És que no cal que t'agradi estudiar, Josep. Jo vull tenir un bon lampista. Si ell estudia instal·lacions elèctriques... No, home, perdona, però està estudiant, Però no li cal estudiant. Però estudia el que li agrada, el que li apassiona. Però és un bon lampista que no sàpiga geografia, francament, Josep. Sí, home, però ja... La cultura ja se la farà amb l'edat. Però entenc que als 14 anys, si tu no t'agrada estudiar i t'agrada fer de lampista, doncs que la FP t'hi vehiculi, i ara amb 17 anys ja està vehiculat. Però la FP també et fa estudiar, No transmetis... No tot, el que t'agrada. Bueno, no ho sé, no transmetis una imatge equivocada a la FP, que això durant molt temps també va ser el problema. De fer creure que el que no servia per estudiar, perquè no li agradava, anava a FP. I no era això, perquè anaven a FP, sobretot l'FP de segon nivell, i aleshores allà també s'havia d'estudiar. I allà també hi havia els mateixos nivells de fracàs. Connexions elèctriques, que és el que tu vols saber. O no, i altres coses. Però hi ha una cosa que, suposo que ningú d'ells, quan estudiaven, per exemple, els seus exemples, no estaria, que seria el PQPI, que és el Programa de Qualificació Professional Inicial, que és una altra branca per accedir a, diguéssim, a grau mig, que és, doncs, si no t'has tret l'ESO per al motiu que sigui, doncs, amb aquest estudi, que és, diguéssim, una part, també un petit resum de tot el temari de l'ESO, també vinculat a un ofici. Per exemple, jo vaig fer el PQPI d'instal·lacions electrotècniques, que ja seria vinculat una mica al grau que estic fent ara, doncs una mica això. Però tu vols ser lampista? Jo? Tu què vols ser? Bueno, a mi m'agradaria. Perquè si tu estàs estudiant grau mig d'instal·lacions elèctriques i automàtiques, és la versió moderna del lampista de tota la vida, no? Sí, sí. I tu t'agrada tot això? A mi m'agradaria, sí. Saps canviar, saps quan se'n va la llum si has de canviar el diferencial i totes aquestes coses, no? Clar, ho estic estudiant. I saps muntar un endoll i saps que no se't creuen els cables i que no se't cremi la planxa. Clar, per això ara, doncs,
diguéssim, a la FP el que t'ensenyen és més treballar en això, fer-ho tot a un sistema pràctic. Sou més nois que noies als vostres cursos? Sí, en alguna classe hi ha alguna noia, però no seria l'habitual. Perquè amb això eminent que encara tenim un problema. Es continuen relacionant aquestes feines amb els nois. Clar, per què? Per què n'hi pot haver una dona lampista? Perquè una dona no vol ser lampista. Per què no? No necessàriament. Perquè no li agrada, Josep, perquè hi ha una part... No, això és una part fins i tot biològica del cervell, de que les dones són més intel·ligents per unes coses i els homes són més intel·ligents per unes altres. Estàs estudiat. No, perdona. Evidentment, escolta, què vols que et digui? Al revés, que a la meva facultat de dret les dones en sabien molt més que els homes. Parli-la, és igual. Tània, què estàs fent, Tània? Higiene bucodental. Però i per què no fas lampista? Perquè no t'agrada. A mi no m'agrada. A una altra cosa no ho sé, però a mi no m'agrada. No, però no t'agrada perquè no t'hi veus o perquè consideres que no és per dones? No, perquè considero que no és per mi. No, per dones... Hi ha un grau mitjà Perdó, un grau superior d'higiene bucodental, hi ha més dones o més homes? Hi ha més dones. Hi ha més dones. Però això té a veure amb l'imaginari social. Això no ho podem dir un a un. Per què? Nosaltres, clar que verbalitzem m'agrada o no m'agrada. A mi no m'hagués agradat ser pilot, d'acord? Perquè, bueno, doncs no m'hagués agradat. No ho sé, m'hagués agradat fer altres coses. Què passa? Quan veiem regularitats del tipus, les dones trien unes coses i els homes unes altres, el que hem de veure és com és la societat. I la societat t'està dient des que vas néixer, tu pots ser això, això i això, això. De fet, et diuen, pots ser el que vulguis. Però d'altra banda et diuen vigila segons on vas perquè veuràs les bufetades que tindràs. I tot això ho aprenem des de petits. Miren què dic. Ell ni tan sols vol ser llauner. Ell ni tan sols vol ser llauner. Diu l'altre que sigui llauner. Perquè això té a veure amb l'estatus. Però ningú li vet en ser lampista si ets senyora. Senzillament que les senyores no decideixen ser lampistes. Ni per la pressió social ni per res, perquè no t'agrada. Perquè a les senyores no els agrada canviar els endolls. A mi no m'agrada, detesto canviar els endolls. Però ningú m'ha impedit, la societat no m'ha impedit canviar endolls. La meva iaia canviava. I a ella li agrada més netejar boques, vull dir sensacional, però no és per una pressió social eminent. No és que els mascles ens posem en contra les dones i us prohibim ser lampistes, és que no us agrada ser lampistes. És meravellós que no us agradi ser lampistes. El gust està construït socialment. I això no ho dic jo, ho deia en Bourdieu, que en sabia molt. Per tant, el llegiràs. Que em deixes posar deures? Per tant, fes-li un resum. El Jordi té 19 anys. Tu volies anar a l'INEF. Sí, m'hagués agradat entrar a la carrera. I per què no ho vas fer? Perquè... Volia viure la vida. No està relacionat amb això, però vaig acabar el batxiller i a mi em costa molt estudiar, realment. I a l'acabar el batxillerat la nota no era la suficient per entrar a aquesta carrera. Aleshores vaig decidir fer un grau, que al principi ho vaig prendre com algo que no... Sí, sense motivació. Perquè vaig dir, és un grau, com deien abans un grau no tenia quasi importància. Però un cop vaig fer el primer grau, o sigui, vaig fer el primer any, ja estava més còmode i ara el segon any ja tinc clar que... Grau superior d'animació d'activitats físiques i esportives. Sí. O sigui, això que és professional, acabarà sent un personal trainer? Bueno, ojalà. Això és el que tu vols? Realment el que m'agradaria seria professor d'educació física, perquè m'agrada molt l'ensenyança també, però, o sigui, m'és igual, ara començaré les... Però a veure, t'agrada ensenyar però no t'agradava estudiar. Llavors, què vols ensenyar si no t'agradava estudiar? No, et costava. Deixeu que contesti la meva provocació, si us plau. El pobre nen té 19 anys. No, pobret, escolta, si... Sí, ja saben missa, saben llatí. Per favor. Sí, té raó. Deu donar 47 voltes en moltes coses, segur. Sí. Que sí? Bueno, no ho sé. Digues. Bueno, doncs això, que a mi potser no m'agrada estudiar, però sí que m'agrada ensenyar. Però torno a preguntar, què pots ensenyar si no t'agrada estudiar? Educació física, que és el que m'agrada. Jo treballava amb una noia electricista boníssima. Diu la Beatriu. Boníssima o que estava boníssima? No, sí, l'electricista... És que de debò, Home, estaria molt bé, tu, un servei de lampistes guapes, no? Sempre un senyor que quan s'ajupa ensenya el forat del cul una mica, no? És que s'ajupen, quan els lampistes sempre s'ajupen i t'ensenyen una mica... O no, sí, sempre o pugen per les escales. També. No? Josep, no creus que hi hauria d'haver reciclatge, però de debò reciclatge? No, però és impossible. Això ja no recicla. Això ja queda així. No sap ni què fan, de fet és que ni sap què fan els lampistes. Això és crònic. Que no ho veus, que no ho sap. Explica-li, Víctor, què fan els lampistes. Doncs, bueno, la veritat, a veure, si tot el que és els sistemes elèctrics
majoritàriament totes les instal·lacions, ja sigui en una casa, en un petit, o a edificis de, jo què sé, des d'una casa petita a un hotel, a tot tipus d'edificació. La veritat és que es guanyaran millor la vida Cuní fent això que amb moltes que no tu, havent optat per ser notari i haver estat frustrat. Guanyi més calés que jo, segur. Jo miro què cobra a l'hora un lampista, Josep, i no és per dir que aquí estem molt bé tots, però jo veig que per hores us esteu molt ben pagats, és a dir que s'ha d'acabar amb el mite i per això agraïm aquesta nova llei de la formació professional, perquè és necessari que la gent vegi que s'ha de desmitificar les professions sacramentals, metge, infermera, sociòloga, psicòleg, i l'ofici realment són necessaris cada vegada n'hi ha menys, i si es fa bé l'ofici pots guanyar-te molt bé la vida. El que hem d'entendre és que... No cal que ho relacionis amb la finalitat de guanyar-se bé la vida, que és important en aquest moment, ja ho sé, però no. Com aquí, que tots són vocacionals. Jo vull ser dentista. Moment. Ets vocacional, tu? Jo sí. Tu també, Àngel? Jo no a tot. No a tot? No. Tu, Víctor? Tu, Jordi? Sí. I tu, Tània? Vocacionals. O sigui, heu anat a la formació professional perquè us crida la vocació. A tu perquè vols ser odontòloga. Tu perquè vols ser professor d'educació física. Tu perquè vols ser lampista. Bueno, si em permets una cosa que... Això seria el que és el grau mig. Després, en el grau superior, pots especialitzar-te en coses diferents. Doncs, per exemple, traient de la meva branca, doncs pots especialitzar-te en instal·lacions, diguéssim, renovables, d'energies renovables, o robòtica industrial, sí, però això de les renovables, ara, si em poso un clau Villanueva, això està passant per una mala època, cara. Això ho estan castigant una mica, no? Quan puguis arribar-hi potser ja no, però de moment no semblaria que això estigui en el seu muller, lamentablement. Lamentablement, perquè amb les decisions que s'ha pres darrerament no només s'ha frustrat moltes possibilitats, sinó que s'han ensorrat moltes empreses i s'ha provocat molts llocs de... la pèrdua de molts llocs de treball. Tània, sempre has volgut ser odontòloga? No. Jo vaig fer el grau mitjà d'auxiliar d'infermeria i vaig començar a treballar en un hospital i encara estic a l'hospital. Jo al principi volia ser infermera, però quan vaig fer el grau mitjà aquesta assignatura d'odontologia em va cridar molt l'atenció. Llavors em vaig decantar per anar... Què et va cridar això de mirar la boca de les persones? Va dir que és lleig mirar la boca de les persones. Ara depèn de quina boca. Que si és la seva... Les boques malaltes, sí, tens raó. Home, tu l'odontòleg per què hi vas? Tens raó. Les boques són maques, les boques maques. Sí, les maques sí. Però que ell sempre té la concepció sexual. No és sexe, però veig la boca de la Tània i penso, clar, jo també faria odontòleg si cada matí veig aquesta boca al mirall, Cuní, és lògic. Digues, Tània. Em va agradar, no ho sé, ho vaig veure molt... no ho sé. Us ha sorprès la formació professional en algun moment perquè us pot haver resultat més difícil del que us pensàveu? Si no en tot, en algunes assignatures, en alguns curs ponents? Sí. No en totes, però sí. Algunes en concret són el que passa que si aportes el grau de vocació, que se'n deia abans, és a dir, de ganes de fer-ho, això ajuda a superar-ho, Però no ho recomanaríeu a aquelles persones que diuen que no vull estudiar de res. Per tant, el que no vulgui estudiar de res tindrà dificultats si s'hi apunta també, no? Sí, s'ha de pencar una mica. La vida s'ha de pencar sempre. Sí, però vull dir que no és només allò que diuen, fem pràctica i ja està, no, que ni a temari ni està que estudiar. S'ha d'estudiar. Sí, tant. Jo recordo la gent que va anar a FP a la meva època, que molts es pensaven que no estudiarien, i llavors es queixaven de que havien de seguir estudiant. El que passa que és molt més aplicat, és una cosa diferent, però... Marc, soy mujer, mi juguete favorito eran juegos de electricidad. ¿Era una niña rara? No, al contrari, m'arregles l'endoll. Sí, és que jo encantat. És que n'hi ha poques de senyores que es dediquin a això. Jo encantat. L'endoll, Cuní, no és metafòric, l'endoll de debò, del teu curat. Vale, arregla-ho. Deixo arreglat. L'endoll. Ai, senyor, no té solució. Consell mediambiental.
Hola, per ser eficients en consumir energia hem de seguir la teoria de les 3 R's. Reduir, reutilitzar i reciclar. Reduir el consum d'energia sense perdre qualitat de vida. Per exemple, compartint el cotxe per anar a treballar. Reutilitzar. Reutilitzar coses que llancem a la brossa però que encara es poden fer servir, com per exemple els fulls de paper. Sempre els podem utilitzar per les dues cares. I reciclar, perquè aquests contenidors de colors no són al carrer per fer bonic. Així que ja sabeu, continuaré RKR fins que apliqueu la teoria de les 3 R's. És una informació de Gas Natural Fenosa, l'energia que pensa. Què em deies, Manel? Res, que bueno, que he vingut a parlar més dels estudis i al final aquí m'he recorregut la meva vida del col·legi perquè no he estudiat, he sigut bé, he sigut un noi així, però bé, jo vinc aquí a parlar més d'argumentar, no?, a la gent que si de veritat té vocació, li agrada fer alguna cosa, si vol pot. És igual l'edat, és igual que es trobi gran, és igual que no tingui, que mai hagi estudiat, el que importa és el valor de l'esforç, jo crec que és un dels més importants. I tu també ets jove per estudiar. No sé, és que ara m'has quedat, ara m'has tornat a ensorronar. Però és que per què vas dir que t'ensorrono? Perquè dius el que vols. Però no et sentis malament. Et sents com malament perquè has dit que no has estudiat. Mira, ara apartem les criatures, d'acord? Sí. No passa res per no estudiar. He dit apartem les criatures, eh? Això no ho dius a casa teva. No li dic precisament això, d'acord? Però en quin sentit ho dic? Hi ha moltes vegades que nosaltres tenim una societat que modela d'una única manera. I l'escola no està preparada per tots tipus de criatures ni per tots tipus de perfils. Correcte. I hi ha uns perfils que surten perjudicats, i això ho hem d'entendre. Llavors no ho visquem com un fracàs personal. Entenem que fem el que podem. I amb això no vol dir que no ens hàgim d'esforçar, eh? I amb això no vol dir que els nens no hagin d'estudiar. I el meu més que cap. Si ho acaba de dir el Manel ara mateix, evidentment, no? Això és el que és molt important. Si vols, pots. A mi em sembla que el més important d'aquests testimonis, el comú denominador d'aquests testimonis, és que ells se'n volen sortir. Uns, en una primera instància, optant ja, com seria el cas del Víctor, per altres circumstàncies el cas del Jordi o la Tània, per la formació professional. Uns altres, com el Manel i l'Àngel, tornar a la formació o anar a la formació professional, però és a dir, tornar a la formació acadèmica, si se'n permet, uns quants anys després d'haver deixat els estudis per les raons que sigui. I aleshores, com que volen, poden. Us heu sentit rejuvenits? Pues sí. Tu no, perquè sempre has sigut jove. Jo sí. Però us heu sentit rejuvenits? Jo sí. De veritat. Perquè sou els grans del centre? Jo més de la meitat dels profes són més joves que jo. Més de la meitat dels profes són més joves que tu. Ai, que boig. I no t'intimida en absolut, esclar que no. Al contrari. Bé, molt bé. És que a veure, vinc del mateix sector, vull dir, hi ha moltes coses que jo també sé. Àngel? I també jo a la classe soc el major. I en cap moment t'ha fet vergonya ni has pensat què faré jo? No, és el que has dit, et sents una mica... Estudiar fa jove. Fa jove estudiar, és veritat. Moltes gràcies per venir, encara que sigui perquè creguis que t'hagi ensarronat. Manel, a mi no m'ho ha semblat, com a mínim no era la meva voluntat. No, ara ja està, ja ha quedat aclarit amb el que he dit de... Molt bé, o sigui, tu venies a hablar de tu libro i volies deixar anar... No, això ha sigut aquest senyor que és molt simpàtic, que és de Bilbao. Molt bé. De Bilbao són d'on volen. Moltes gràcies per venir, enhorabona per la vostra voluntat, que us en sortiu, com més aviat millor, si és possible, i prediqueu amb l'exemple, entre altres coses perquè la imatge que s'ha donat històricament de la formació professional, que no sempre s'ha ajustat a la imatge real, sinó del global de la formació professional, si d'alguns centres concrets, que han tingut sempre molt èxit i han facilitat feines abans fins i tot d'acabar els estudis, amb el vostre testimoni el que també podeu fer a les persones que es puguin sentir identificades en aquell moment, siguin més grans o siguin més joves, que els estudis els van deixar en un moment inoportú, d'una manera inadequada, o que ara no sàpiguen ben bé què és el que poden fer, que per la via de la nova formació professional no tan sols hi ha moltes més possibilitats, sinó que també hi ha moltes més facilitats per moltes més capacitats.